No m'agrada estar-me quiet. És per això que m'encanta Empúria Brava. Empúria Brava sempre està en moviment. Tot a punt, només me falta una senyal i comença l'aventura. Sortim en 10, 9, vinga, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Mai hem trobat cap lloc pel món on tu pots fer tantes coses i tens tantes coses tan a prop. És un lloc ideal per al nostre esport. Et tires en paracaigudes, fas kite, tens la muntanya aquí al costat, bicicleta... Sempre estaré agraït a Empúria Brava perquè és aquí on vaig començar a fer realitat el meu somni. Empúria Brava, never stop moving. Empúria Brava, encara que no et vulguis moure, et mous.